fantàstic. cine i recomanaria Los Domingos, Sí, home, que em va realment... Bueno, n'he parlat amb tanta gent per veure quines impressions... O sigui, són són pel·lícules d'aquestes que et fan reflexionar molt com interpretem cadascú els codis, no? Els moments, les monges al convent, la clausura. I recomano visitar el Reial Monestir de Pedralbes, tenint en compte dones, poder, convent, monges i cultura. I cultura. Perquè aquests espais eren els espais de cultura per les dones, també. I tant. Segur que també per moltes altres coses, però perquè també hi havia moltes relacions de poder i segurament moltes de vassallatge, evidentment, però eren els espais on dones que volien exercir la cultura i practicar la cultura es recloïen, no? Voluntàriament també. I a més el monestir que és preciós.